Ha mort als 74 anys el director de cinema nord-americà Tobe Hooper, conegut per La matança de Texas i Poltergeist. Amb el seu peculiar estil, Hooper va revolucionar el cinema de terror amb una pel·lícula que va convulsionar tota una generació. Amb un pressupost ínfim, La matança de Texas va obtenir un èxit sense precedents. Més tard va repetir l'èxit amb Poltergeist, produïda pel tot poderós Steven Spielberg, i El misteri de Salem's Lot, una adaptació de la famosa novel·la de Stephen King. Actualment, Hooper dirigia sèries per a televisió.